Molt bon dia i bon principi de setmana. Comencem una setmana nova amb molta força i moltes ganes i moltes activitats per fer. Com va tot? Com us trobeu? Que bé, no?, que ja podeu sortir i passejar amb el que us agrada, sortir al camp i caminar, fer aquestes caminades que fèieu abans. Estic super contenta per vosaltres, de veritat i de tot cor. Bueno, heu de ser conscients que això ha d'anar poquet a poquet, que us protegiu i no tornem cap enrere. Llavors jo us vull veure quan tornem i per això us dic que us cuideu molt, que us protegiu, ¿vale? Bueno, i res, pues comencem aquesta setmana. Primer de tot donarem les solucions de les activitats de dilluns passat, si us en recordeu, que eren endevinalles, cites i problemes de lògica que vam proposar i que molts de vosaltres heu resolt molt bé i estic super contenta. Bueno, primer començarem amb donant les solucions d'aquests problemes i després en aquest mateix vídeo tindreu les activitats, més endevinalles, més cites per a aquesta setmana, ¿vale? Per resoldre-les durant tota aquesta setmana i dilluns que ve jo tornaré a posar les respostes, d'acord? Doncs vinga, heu d'agafar un paper, un boli, un llapis, una goma, el que us agradi molt, o una llibreta, i ja sabeu que podeu parar les vegades que siguin necessàries al vídeo, donar-li stop per si no... Jo li he posat la veu, o sigui, a més llegeixo, vale, els enunciats, però si voleu apuntar alguna cosa, doncs pareu, li doneu l'stop i ho torneu a veure les vegades que siguin necessàries, d'acord? De totes maneres, també us he compartit al grup de WhatsApp i al Facebook les imatges amb aquests problemes. Molt bé, doncs comencem, que vagi molt bé i a veure quantes sou capaços d'endevinar les endevinalles i de resoldre els problemes. Un petó molt, molt fort i ens veiem. Us estimo molt. Aquestes són les solucions de les endevinalles de la setmana passada. A la primera endevinalla, que són dues germanes molt juntes que caminen en compàs, portant els peus per davant i els ulls per darrere, eren les tisores. A la segona endevinalla, que deia petita com una oliva i omple tota la botiga, la resposta és la llum. A la tercera endevinalla, que deia quan està plena és rodoneta, es va fent petita com una mongeta, la resposta és la lluna. I la quarta, que deia te la dic, i te la torno a repetir, te la dic 20 vegades, i tu no l'has pas dit, era la tela. Aquestes són les respostes de les endevinalles. Les solucions a dites i refranys de la setmana passada. La primera dita deia com més serem i la resposta és més riurem. La segona diu a poc i bona lletra. La 3, de mica en mica, s'omple la pica. La 4, si vols estar ben servit, fes-te tu mateix al llit. La 5, els catalans de les pedres es fan pans. La 6, hi ha més dies que llonganisses. La 7, al pot petit hi ha la bona confitura. La 8, tal faràs, tal trobaràs. La 9, qui de jove no treballa, de vell dorm a la palla. I la 10, cel rogent, pluja o vent. Solucions als problemes de lògica de la setmana passada. El primer deia, dos amics juguen 5 partits d'escacs. Cadascun guanya 3. Com pot ser? Doncs pot ser perquè no estan jugant l'un amb l'altre. Aquesta seria la resposta correcta. La segona diu, tracta d'anomenar 5 dies seguits, sense dir números ni dir dies de la setmana. I la resposta és abans, abans d'ahir, ahir, avui, demà i demà passat. La tercera
Deia, en un estany hi ha 10 peixos. 5 van morir i 5 es van ofegar. Quants queden? La resposta és 10, perquè mai van deixar l'estany. El quart problema deia, a l'habitació hi ha 4 racons. En cadascun d'ells se situa un gat. Enfront de cada gat hi ha altres 4 gats. Quants gats estan en el quart? Doncs la resposta era 4 gats. I la cinquena i última diu, un camió es dirigia a un poble. En el camí es va trobar amb 4 vehicles més. Quants vehicles es dirigeixen al poble? Doncs al camió. Com veieu, aquests problemes tenen una miqueta de truquet, no? Són una mica picarons. Bueno, i fins aquí les solucions de la setmana passada i ara toca de nous. Vinga, els exercicis per aquesta setmana. Recordeu-vos que heu d'agafar paper o llibreta, llapis o bolígraf i goma. I comencem ja amb noves endevinalles. La primera diu així, és petita, protegeix, per anar vestit al rei. Segona, plana com la mà, blanca com la neu, parla sense boca i camina sense peus. La tercera i última és dura i no és roca, és rodona i no és pilota, té dit i no té mà, què serà? Ara comencem noves dites i refranys. Diuen així, us ho dic amb números i amb una columna i a l'altra columna estan posades les per lletres. Vosaltres l'haureu de relacionar les columnes, o sigui, el número 1 amb la lletra que correspongui de la segona columna. Vale, llegeixo. Diu, morta la cuca, vale? No hi ha rosa. La tercera diu, val més un pardal a la mà. La quarta diu, abans és l'obligació. La cinquena, després de les rialles. La sisena, soc buit. La setena, aquí no vol caldo. La 8, el dinar reposat. Vale? I a l'altra columna tenim les respostes classificades per la A, és 2 tasses, la B, venen les ploralles, la C, el sopar passejat, la D, sense espines, la E, mort al verí, la F, que a una perdiu en l'aire, la H, no s'aguanta dret, la 6, que la devoció. Passem ara als 9 problemes de lògica. Diuen així, el primer. Joan s'aixeca al matí i descobreix que la llum de l'habitació no funciona. Obre el calaix dels guants, en el qual hi ha 10 guants negres i 10 blau fosc. Quants ha d'agafar per assegurar-se que obté un parell del mateix color? Vale? Bueno, aquesta és de pensar. Penseu que sempre hi ha una mica de lògica. La segona diu, en una carrera, un corredor avança al que va segon. En quina posició es col·loca? El tercer diu, condueixes un autobús en el qual es munten 18 persones. En la següent parada es baixen 5, però pugen altres 13. En arribar a la següent estació es baixen 21 i pujan altres 4. De quin color són els ulls del conductor? La 4 diu, sempre estic entre la terra i el cel. Acostumo a estar a distància. Si intentes acostar-te'n, m'allunyaré. I la cinquena i última diu, quantes vegades pot restar-se el número 1 del número 1111? Fins aquí els exercicis per avui i ja sabeu que les respostes les tindreu la setmana que ve. Penseu molt i que vagi molt bé.